Després de prendre la possessió, Fanny Tur participarà en el primer Consell de Govern, en el qual es nomenarà els nous directors generals. Fanny Tur assumeix Cultura, Esports i Participació, mentre que Transparència dependrà de Presidència, dirigida per la socialista Pilar Costa. L'executiu crea una Direcció General de Participació i Memòria Democràtica i nomenarà un delegat a Madrid. Fanny Tur arriba com la consellera del consens. El PSIP accepta la proposta de Més després d'intenses negociacions. Tur, però, no assumeix Transparència, que serà una direcció general depenent de Presidència, que queda ara en poder de Pilar Costa. Crec que Fanny Tur és el millor que ens ha passat en aquestes darreres hores en el govern de les Illes Balears. No ho han fet el millor que ho haguéssim tingut que fer. Jo crec que en aquestes darreres hores sí hem intentat donar una resposta per damunt de qualsevol altre interès partidista. El govern dona de moment per tancada la crisi, però no descarta noves dimissions en funció de com vagi la investigació del cas. El vicepresident Barceló i Vicenç Vidal compareixeran dimecres al Parlament per explicar el tema dels contractes, dels quals ja tenen un informe provisional d'intervenció. En el cas dels contractes d'innovació i d'ATB hi ha alguns problemes administratius absolutament termenables, i en el cas dels contractes de cultura ha detectat un indici, un possible indici de fraccionament. La veritat és que li reconeixeré lògicament que ha estat un dels moments més difícils i més durs políticament que he viscut mai. El Consell de Govern ha fet efectiva també la destitució d'algun dels càrrecs que depenien de cultura, com el de Jaume Gomila, fins ara director general de cultura, i el de Miquel Gallardo com a director general de Transparència. Les conselleries de Transparència i Turisme ja han entregat a la Policia Nacional els contractes que es varen atorgar sense concurs a l'empresa de Jaume Grau. Turisme, a més, ha entregat tots els contractes que s'han adjudicat des que va començar la legislatura. El director de l'Agència de Turisme de Balears ha defensat avui el programa El Dia d'IB3 Ràdio que la contractació de Jaume Grau per part de l'ATB es va fer dins la legalitat. Ha explicat que va ser un únic contracte menor per fer un baròmetre sobre la satisfacció dels turistes l'any passat. Diu que dels 6 pressupostos que es varen rebre, l'opció de l'empresa de Grau va ser la millor. Hi havia necessitat dels contractes? Sí. El resultat ha estat bo? Sí. Que s'hauria de dir no se pot contractar el cas de campanya o no se pot contractar les empreses que han fet feina per un partit polític durant la campanya. Si ha de ser així, diguem-ho, i ho han d'escriure.